L'any passat, per primer cop, el principal motiu de queixa al síndic de Greuges no va ser el procediment administratiu, sinó el vinculat amb els ajuts socials en un marc de crisi econòmica. Això és el que diu l'informe anual de la institució, que Rafael Ribó va presentar davant el ple del Parlament el 12 de maig passat. Ribó va fer una crida a l'administració perquè, tot i les restriccions pressupostàries, prioritzi més les polítiques socials, sobretot les adreçades als sectors més vulnerables. Un d'aquests sectors, segons el síndic, són els infants tutelats. Ribó va demanar que les polítiques d'infància prioritzin l'acolliment familiar. Voldria tornar a subratllar que seria important que la prioritat sobre l'acolliment estigués en el primer rengle de les polítiques d'infància. S'incrementen dotacions, però comparant amb altres temes, segurament són insuficients, no només perquè ho diguin les queixes que arriben al síndic, sinó pel fet social de les demandes i les necessitats que hi ha al nostre propi país. Entre les queixes rebudes destaquen les relacionades amb els serveis socials, molt vinculades amb la llei d'autonomia personal, i amb habitatge, lligades a la renda bàsica d'emancipació. En aquest últim cas, Ribó va demanar a l'administració més ajuts al lloguer. També trobem mancances en la concessió d'ajuts de lloguer en temes socials quan s'esgoten partides pressupostàries, malgrat el compliment molt elevat de tots els requisits per part dels que ho demanen. Si en temps de bonança econòmica els problemes de l'entorn de l'habitatge poden ser un factor d'exclusió social pels col·lectius més febles, en etapa de crisi econòmica el risc s'estén. Rafael Ribó també va detectar l'any passat dificultats per assegurar el dret a l'educació, en camps com les necessitats educatives especials o els ajuts al transport o al menjador. El síndic també va denunciar de nou la disparitat de criteris entre municipis a l'hora d'empadronar immigrants i la instrumentalització del padró. El padró ha de ser el reflectiment de qui hi ha en un municipi. I s'han de demanar les proves que diu la llei per ser empadronat, com és la identitat i com és la demostració de viure en aquell municipi. No fer-ho així no només és atemptar contra la llei, és tapar-se els ulls davant d'una realitat. Després de la intervenció del síndic, els grups parlamentaris van expressar el seu parer sobre l'informe anual de la institució. De les 24.960 actuacions totals, 18.914 ho han estat en forma de consulta, un 76% de tota l'actuació. I realment nosaltres ens plantegem que això és curiós, que hi hagi tantes consultes quan aquest govern ens inunda d'informació sobre cada pas que fa, que pensa fer o que no fa. Malgrat les dificultats d'implantació en plena crisi, celebrem que ara disposem de nous drets exigibles que han incorporat uns governs d'esquerres que s'han plantejat polítiques públiques per garantir la igualtat bàsica de tots els ciutadans. Quantitativament hi ha hagut un creixement, per què? Per la major difusió de la institució? Hi ha hagut un creixement per una major aproximació a la institució? Vostè ens n'ha parlat, d'aquestes 15 visites al territori, sovintejant encara més els desplaçaments territorials, i hi ha hagut un creixement perquè estem legislant sobre nous drets. Si agafem els seus informes, per suposat canvien algunes coses, i quan ve la llei de dependència, doncs hi ha més queixes sobre la llei de dependència. Però quan agafem els seus informes, des de que vostè comença a la Sindicatura de Comptes fins ara, veiem que les queixes, bàsicament, sigui de l'àmbit que siguin, és cert que han canviat els ordres, ara més acció social, abans més queixes sobre l'administració, són absolutament les mateixes. Una de les claus de les polítiques de cohesió social és una bona política d'habitatge. I nosaltres reconeixem i assumim el conjunt de mancances que vostè indica en el seu informe, però volem començar per indicar una cosa que vostè no desmenteix. Podem ara parlar de mancances i de disfuncions a l'aplicació de polítiques públiques perquè aquest país disposa ara de polítiques públiques del dret d'accés a l'habitatge. En el caso de la ley de dependencia, es una ley que el ciudadano entiende que per se, con su publicación, le otorga los derechos automáticamente. Por eso no entiende que se den estos retrasos y que no pueda acceder a estas prestaciones cuando verdaderamente lo necesita. El 2009 el síndic va atendre unes 28.500 persones. Des del 2004, el nombre d'actuacions de la institució s'ha multiplicat per 4.